Está en tan malas condiciones que, como veréis, simplemente de tocarlo con todo el cuidado y tal, se van cayendo trocitos de papel. Restaurar un document d'aquestes característiques exigeix ser exhaustivament cautelós. Este llibre data del 1492 i alguns apunten que es tracta d'un dels escrits més antics del Tribunal de les Aigües. Els experts desvelen que amaguen aquestes pàgines. Hay toda una relación de problemas, pequeños litigios, cuestiones de desarrollo de los regantes de la acequia y tal. El llibre d'actes de la sèquia de Favara inclou arxius del segle XIV al XVI, un document valuós per la seva antiguitat i el seu contingut. Es tracta d'un dels pocs escrits que parla del funcionament d'esta institució. Es muy importante este libro y más en este momento que estamos pendientes de que se declare Patrimonio Mundial el Tribunal de las Aguas. A esta sala, durant els pròxims mesos, treballaran per a recuperar aquestes pàgines escrites de la nostra història.